Quan queda menys d'una setmana per a la tornada als entrenaments de la primera plantilla del Nàstic, s'està a l'espera de conèixer quins nous jugadors la conformaran, després de que en els darrers dies només s'hagi assistit a la sortida de membres de la plantilla que acabaven contracte, fins a 8. D'aquesta manera, des del Club Grana treballen per acabar de tancar tot un seguit d'incorporacions, en què es parla entre 4 i 6, per anunciar-les ja aquesta mateixa setmana i que dilluns vinent puguin estar ja a les ordres de José Antonio Gordillo. La idea és que aquesta setmana ja es facin públiques les primeres incorporacions. No tenim pressa, estem treballant d'una manera ordenada i segura, tant el director esportiu, l'Arnal Llibert, com el José Antonio Gordillo i com la resta de gent que forma part de la comissió esportiva, doncs estem en reunions periòdiques, avaluant molt bé les diferents propostes que tenim d'entrades i anem tancant a un bon ritme. Jo crec que abans d'acabar la setmana, ja que dilluns comencem, la pretemporada doncs hi haurà noms ja. Un Nàstic que ha presentat aquest dimarts la campanya d'abonaments per a aquesta temporada, que es posarà en marxa aquest mateix dijous. Uns carnets anuals del club que congelen tarifes respecte a la temporada passada, amb 300 euros a tribuna, 200 a preferent i 150 als gols. La gran novetat és el carnet Tàrraco Invicta, destinat als ocupants de la grada jove i que costarà 60 euros. El club manté les rebaixes de fins al 50% per aturats, persones amb discapacitat i socis amb més de 50 anys d'antiguitat.